62, Faisal 145. No ha arribat cap fèmina. Ja només per recordar, no vull... Les noies van fer aro a Martínez un 7 amb 39, la Blanca un 7 amb 67 i l'Aura González un 7 amb 5, un 5 amb 5. Per tant, senyors, gespa del camp d'aterratge de Pinyols, de l'Open Olympic, el que en digui la comissió. Ho hem de pressionar una mica, ja us adverteixo que ara... Fanny deixant totes les estries a la vista del Pinyol, això permet que el Pinyol faci un moviment rotund. Infantil. És el típic llançament en flexió cap enrere i moviment de braços. Aquest noi potencialment podria fer un gran llançament, evidentment no hi ha arribat perquè no ha fet servir oliva negra.